modalitat match play i un campionat de Catalunya suposa un repte bastant important pels jugadors, perquè normalment el golf és un esport on el jugador està competint envers molts altres jugadors que estan competint a la mateixa competició, però aquesta modalitat no, aquesta modalitat és 1 contra 1. Llavors, a part de la tècnica, hi ha altres factors que entren molt en joc, com són els nervis, la gestió emocional i altres aspectes que fa que sigui un repte important per ells. Pel Club de Golf Costa Brava, albergar el Campionat de Catalunya Match Play ho suposa tot. És un orgull màxim per nosaltres tenir els millors nens i nenes del golf català aquí al club i, de fet, hem fet una inversió molt important al camp de pràctiques i a l'escola per poder algun dia tenir l'oportunitat d'organitzar tornejos d'aquest nivell, oferint les nostres instal·lacions de primera qualitat i, en definitiva, perquè disfrutin del seu joc, de les instal·lacions i compleixin les expectatives de tots.